La Basílica de Santa Maria d'Igualada ha ofert aquest passat dissabte una missa per demanar la pau a Catalunya arrel dels darrers esdeveniments que afecten la situació política i social del país. Així, les parròquies de Santa Maria, la Soledat i la Sagrada Família i els priors del Sant Crist han convocat primer una missa per la justícia i per la pau i després una pregària pública al Sant Crist. L'acte arriba després que el passat 20 de setembre els bisbes de Catalunya publiquessin una nota de premsa demanant als catòlics que preguin i demanin la benedicció de Déu sobre Catalunya en un moment delicat, deien, de la seva història.